Hola, què tal? Com esteu? Comencem ja la quarta lliçó dedicada a Kant. De fet, hem parlat de la teoria del coneixement, hem fet una introducció sobre la crítica de la metafísica, després hem parlat de l'estètica transcendental, de la lògica transcendental, i el que farem avui serà parlar de la dialèctica transcendental. És una part molt extensa de la crítica de la raó pura, és una de les parts més difícils, però nosaltres farem una anàlisi resumida de tot plegat. Llavors, el que farem ara, per començar, serà explicar què és això de l'idealisme transcendental de Kant, o allò que s'anomena el criticisme, i que rau fonamentalment en l'intent de resposta de la pregunta següent. Podem conèixer la realitat? Podem conèixer les coses tal com són? Aquesta és una pregunta que ja s'havien formulat, de fet se l'havia formulat Descartes, se l'havien formulat Locke, Hume, i Kant doncs, no serà menys i també formularà aquesta qüestió per veure si realment podem trobar una resposta. Llavors, la resposta a la pregunta de si podem conèixer la realitat, segons Kant, és molt clara. És a dir, no podem conèixer la realitat tal com és, sinó que només podem conèixer la realitat tal com se'ns mostra o tal com se'ns apareix. I això li serveix per plantejar dos conceptes. Per una banda, el fenomen, i per altra banda, el noumen o la cosa en si. Què és el fenomen? El fenomen, en alemany Erscheinung és allò que s'apareix, l'aparició d'alguna cosa, segons Kant és l'objecte d'experiència possible, aquesta és una definició, diríem, força entenedora, és a dir, allò que pot ser captat a través dels sentits, i després hi ha una altra definició una mica més complicada, que és l'objecte indeterminat d'una intuïció empírica. És a dir, allò que té a veure amb el que captem a través dels sentits, les intuïcions empíriques són, per Kant, les sensacions. Això és el fenomen, la cosa tal com se'm mostra, la cosa tal com m'apareix a través dels sentits o tal com apareix a través de l'experiència. I l'altre concepte important és el concepte del noumen. El noumen és la cosa en si. Per tant, allò que no és objecte d'una intuïció sensible. Per tant, allò que no podem captar a través dels sentits, diríem les coses tal com són, independentment del fet de ser percebudes. És a dir, com són les coses realment. No? És a dir, com és una taula en si. Nosaltres, diu Kant, no podem conèixer com són les coses en si. Només podem conèixer com són les coses tal com se m'apareixen. Per això Kant diu la cosa en si existeix, és a dir, no diria el que fa Berkeley, que Berkeley diu la matèria no existeix radicalment. Kant no diu això, diu la cosa en si existeix, però no la podem conèixer. Per això quan la representa sovint diu que és com una X, no? És a dir, és una incògnita, no sabem què és la cosa en si, suposem que existeix, però òbviament no podem tenir un coneixement sobre la seva essència. Per tant, no podem conèixer l'essència de les coses. Aquest és un dels elements claus. És a dir, no podem conèixer l'essència de les coses, no podem conèixer les coses tal com són en si. Això del fenomen i el noumen ens recorda una mica el que deia Plató del món sensible i el món intel·ligible. El món sensible era allò que es podia captar a través dels sentits, la caverna, la cova, i el món intel·ligible era allò que només es podia conèixer a través de la raó i, per tant, que només podíem conèixer quan sortíem de la caverna i és quan podíem contemplar les idees. En el cas de Kant ho té molt clar, és a dir, aquesta cosa en si, aquesta essència és incognoscible. No podem conèixer l'essència de les coses, sinó que només podem conèixer allò tal com se'ns mostra, allò tal com se'ns apareix. I aquest és el sentit de l'idealisme transcendental. L'idealisme transcendental parteix d'aquesta separació entre el noumen i el fenomen, entre la cosa en si i la cosa tal com és per a mi. I precisament aquest és el límit del coneixement. La cosa en si és el concepte límit, és el que Kant anomena el Grenzbegriff. El Grenzbegriff vol dir el concepte frontera, és a dir, no puc arribar a conèixer les coses tal com són, per tant el coneixement es troba limitat, l'únic que puc conèixer són les coses tal com a mi se'm mostren, tal com a mi se'm presenten. I això és el que obrirà el camí a la dialèctica transcendental. La dialèctica transcendental és la part més extensa de la crítica de la raó pura i tracta com a tema la raó. És a dir, recordeu, l'estètica transcendental tracta de la sensibilitat, l'analítica transcendental tracta sobre l'enteniment i la dialèctica transcendental tracta sobre la raó. Quina diferència hi ha entre enteniment i raó? Molt fàcil. L'enteniment encara té una relació amb l'experiència, és a dir, la taula fa referència, el concepte taula fa referència a una realitat empírica, però en canvi les idees de la raó ja no tenen una relació amb l'experiència, han perdut aquesta relació amb l'experiència.
I aquestes idees de la raó són la tendència humana a intentar representar-se l'absolut, a intentar representar-se l'incondicionat, allò que no té cap condició prèvia, allò que és absolutament, doncs diríem, a la totalitat, no? És a dir, el coneixement de l'absolut. Molt bé, Kant diu que hi ha tres idees de la raó, fonamentalment. I aquestes tres idees de la raó són l'ànima, el món com a totalitat i Déu. Això és el que defensava Christian Wolff, és un autor que Kant criticarà. Wolff parlava de l'ànima que fonamentava una ciència que era la psicologia racional. En el cas del món com a totalitat fonamentava una ciència que era la cosmologia racional, i en el cas de Déu fonamentava una ciència que era la teologia racional o teologia natural. Kant dirà, això no són ciències, és a dir, no pot haver una ciència de l'ànima, no pot haver una ciència del món com a totalitat, ni pot haver una ciència de Déu. Llavors, el gran problema de la metafísica, per tant, el que està fent Kant és tornar una altra vegada a l'inici, no, a la crítica de la metafísica, és que ha aplicat els conceptes de l'enteniment, els conceptes purs de l'enteniment, recordeu les categories, a objectes que es troben més enllà dels sentits. És a dir, ha aplicat una sèrie de conceptes que necessiten el temps i l'espai per poder tenir sentit a realitats que es troben més enllà del temps i de l'espai, com per exemple Déu. Dir Déu és, segons Kant, és autocontradictori, perquè Déu és intemporal per definició, i dir que és vol dir que estic aplicant doncs, una categoria de substància, que té molt a veure també amb el temps. I, evidentment, si no, fixeu-vos, quan conjuguem el verb ser, doncs, Déu és seria el present indicatiu. Déu no pot ser en present indicatiu. Déu està fora de tot temps. Per tant, d'alguna manera podríem dir que de Déu no podem parlar. És a dir, Déu és incognoscible. Déu no es pot conèixer. No vol dir que no existeixi. Tampoc vol dir que existeixi. És a dir, Kant el que planteja en aquest sentit és un agnosticisme estricte. I el que farà la dialèctica transcendental serà parlar dels arguments que ha utilitzat la metafísica per intentar considerar com a reals idees que no ho són. I aquests arguments de la metafísica els divideix en tres grups. Els arguments sobre l'ànima, que són els paralogismes, els arguments sobre el món com a totalitat, que són les antinòmies, i l'argument sobre Déu, que és l'ideal de la raó pura. Molt bé, parlarem bàsicament de les antinòmies i de l'ideal, de forma molt ràpida. Què són les antinòmies? Les antinòmies són defensar una tesi i la seva antítesi, defensar una cosa i la seva contrària. És a dir, jo puc dir, per exemple, que les substàncies compostes estan formades de parts simples, o puc dir que no existeix res de simple. Puc dir, per exemple, que som lliures i per tant no estem determinats, o puc dir que estem determinats i per tant no som lliures. És a dir, puc defensar tant una cosa com la seva contrària. Clar, si puc defensar tant una cosa com la seva contrària, aleshores en què quedem? Podem arribar a un coneixement d'aquesta realitat? La resposta de Kant és molt clara. No puc arribar a un coneixement d'aquesta realitat. Aquestes antinòmies que fan referència a la idea del món, quedem-nos amb la tercera antinòmia. La tercera antinòmia, que és la que va servir com a inspiració després a l'idealisme de Hegel, la tesi diu: els fenòmens del món no es poden explicar només per les lleis de la natura. Cal la llibertat. I l'antítesi diu: no hi ha llibertat, sinó que tot s'esdevé segons les lleis de la natura. Clar, tu pots afirmar que som lliures, per tant, els fenòmens no es poden explicar només per les lleis naturals, o pots defensar el contrari, dir que, evidentment, que sí que realment tot s'esdevé segons les lleis de la natura i que, per tant, no existeix la llibertat. Clar, si pots demostrar una cosa i la seva contrària, en què quedem? És a dir, hi ha arguments a favor, arguments en contra. No hi ha una posició definida. I com que no hi ha una posició definida, clarament la ciència no es pot basar en una cosa i la seva contrària. La ciència ha de centrar-se en una de les opcions. Per això diu que, evidentment, sobre el món com a totalitat, el món de forma global, doncs no podem tenir tampoc ciència. I per últim, la idea de Déu l'analitza a través de tres arguments, que són l'argument físico-teològic, l'argument cosmològic i l'argument ontològic. Tots aquests arguments es redueixen a l'ontològic. Recordeu l'argument ontològic, Sant Anselm. Si jo tinc la idea de Déu com l'ésser més gran que el qual res no pot ser pensat, aquest ha d'existir, perquè evidentment és més perfecte existir que no existir. I evidentment, si jo tinc la idea de Déu com a ésser màximament perfecte, si és màximament perfecte, l'existència és una perfecció, deia Sant Anselm. Doncs bé, Kant no hi està d'acord. Kant considera que l'argument ontològic és un argument sofístic, és un argument dialèctic, és un argument que no té cap fonament,
I ho diu bàsicament amb aquell argument que us havia explicat dels 100 tàlers. És a dir, jo puc pensar en 100 tàlers possibles, imagineu-vos 100 euros possibles, i puc pensar en 100 euros existents. El fet de pensar-los com a possibles o pensar-los com a existents no canvia res, perquè probablement no els tindré. Si jo no tinc 100 euros, òbviament és igual que els pensi que existeixen com que no existeixen. Per tant, el fet de pensar alguna cosa com a existent no la fa existent. L'existència no afegeix res a l'essència. És a dir, el concepte necessàriament no té per què tenir l'existència com a concepte fonamental o com a característica o com a predicat fonamental. Per tant, de Déu no podem conèixer res. Això s'anomena agnosticisme. No puc conèixer si Déu existeix o si no existeix. És a dir, no tinc arguments per defensar l'existència de Déu, però tampoc tinc arguments per defensar la inexistència de Déu. Amb la qual cosa, com dirà Wittgenstein al Tractatus, d'allò de que no es pot parlar cal guardar-ne silenci. Si jo no puc parlar sobre Déu, des del punt de vista del coneixement, des del punt de vista de la ciència, no puc dir res. I per últim, i doncs això serà la part final ja de la teoria del coneixement, Kant diu que les idees de la raó ens ajuden a pensar, és a dir, l'ésser humà continuarà pensant sobre Déu pels segles dels segles, és a dir, sempre estarem pensant sobre Déu, sempre estarem pensant sobre l'ànima, sempre estarem pensant sobre el món com a totalitat, però mai no podrem tenir un coneixement científic del tema. I aquí és on es troba aquesta distància entre la ciència i la pseudociència, entre allò que és científic i allò que no és científic, el criteri de demarcació del qual parlarà Popper al segle XX. Kant, per tant, ens està marcant clarament quines són les característiques que ha de tenir una ciència, com les matemàtiques i la física, i quines són les característiques que no ha de tenir una ciència, com és el cas de la metafísica. Aquesta crítica de la metafísica és una de les crítiques més genials que s'han fet mai i penso que acaba amb una forma d'entendre el món, amb una cosmovisió determinada i trenca radicalment amb molts aspectes del pensament anterior. Molt bé, i això és tot. Ja hem acabat la teoria del coneixement, doncs la propera lliçó ja parlarem de l'ètica de Kant, que recordeu, entra selectivitat.